és un dels elements més característics de Torredembarra, però aquest monument, l'Alfa i Omega de Rafael Bartolozzi, es troba molt deteriorat. Un informe encarregat per l'Ajuntament alerta que les parts baixes de les potes estan debilitades i a la part de darrere les soldadures estan també en mal estat. Per això caldrà actuar-hi, tot i que encara no s'ha decidit què s'hi farà exactament ni quan. Per poder-lo restaurar s'hauria de treure del mar, una operació que serà molt costosa, ja que l'escultura pesa 12 tones i es troba sobre un bloc de formigó. De moment l'Ajuntament no ha pres cap decisió. Estic d'acord amb vostè, que ara ja és un element reconegut, etcètera, etcètera, però la decisió de què es pot fer i què costaria tornar-la a posar i què costaria la reparació i quants anys duraria més, perquè les qualitats és que estem parlant del tipus de soldadura que s'hi va aplicar, del gruix de la xapa, tot això està entredit per l'informe tècnic que han dit que està molt malament. El que sí que tenen clar és que volen evitar cap situació de perill. A l'estiu els banyistes s'hi acosten i per això la intenció és retirar-lo. En funció del que ens diguin, miraríem que a l'estiu que ve no hi fos per evitar riscos, perquè està en una situació una mica delicada, i després ja el referíem al moment que toqués. L'Alfa i Omega es va inaugurar l'any 1999 amb motiu de la commemoració dels 20 anys d'Ajuntaments Democràtics que Torredembarra va celebrar amb una trobada d'alcaldes dels Països Catalans.